En aquest episodi ens acompanya una convidada excepcional, la Sílvia Treviño, metgessa especialitzada en medicina esportiva, coordinadora de BQ Salut de la Federació Catalana de Bàsquetbol, vicepresidenta de l'Asociación Española de Medicina del Baloncesto i metgessa de la selecció absoluta d'atletisme adaptat en grans competicions internacionals. Actualment se centra en la prevenció i la promoció de la salut a categories de formació i ens oferirà consells per mantenir una bona alimentació, nutrició i hàbits saludables. Joc Interior amb Sílvia Treviño. Hola, Sílvia. Moltes gràcies per estar aquí i per haver accedit a que et faci una entrevista. És tot un honor tenir-te aquí amb nosaltres i crec que serà molt profitós per totes les persones que ens escoltin o que ens vegin tot allò que tu ens puguis explicar avui. Doncs encantada d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies. Et volia preguntar primer quina és la importància de l'alimentació en, per exemple, el benestar esportiu o el rendiment esportiu. Bé, nosaltres som el que mengem. Realment, a banda del descans, hidratació, entrenament, però realment la nostra base, la matèria primera, la fem a base de l'alimentació, que és important primer des del nostre creixement, en etapes formatives, sobretot amb nens fins als 6 anys, és molt important l'alimentació que es porta. Dels 6 als 12 és prioritària, s'han de satisfer les necessitats i, per tant, la nostra edat adulta o etapa més adolescent adulta vindrà marcada per què hem estat menjant també, com s'han desenvolupat els teixits, els ossos, lligaments, músculs. És important. Molt important. I una mica vinculant-ho al món de l'esport, què diries o què recomanaries o quin tipus d'alimentació en cada una d'aquestes fases que has anomenat seria l'adequada? En línia general, sé que és difícil entrar en detall avui, però en línies generals, què li diries a les famílies? Bé, a les famílies sempre els diem, sobretot en les etapes més... La primera etapa, fins als 12 anys, els nens, la prioritat és que han de satisfer les seves necessitats. És a dir, no poden passar mai gana. I això ha de venir amb una alimentació que sigui equilibrada. Ha d'incloure, en principi, tots els nutrients que haurien d'estar en una dieta, la mediterrània, que és molt adequada, amb una dieta mediterrània i adequada també a les fases de moments d'entrenament, etc. Però la prioritat, les necessitats. Jo tinc gana, haig de menjar. Tinc més gana, doncs hauré de menjar, potser no tanta bolleria com és realment el que estem veient amb la societat actual i evitar aquests problemes de sobrepès amb nens tan petits, sinó menjar quantitat, potser més quantitat a nivell de proteïna, més quantitat de carbohidrat, però que sigui un bon carbohidrat, llegums, etc. En l'etapa adolescent, aquí ens podem trobar, i cada vegada més amb les xarxes socials, problemes de que els nens comencin a escoltar, sentir, veure tendències que potser no són recomanables en el moment que tenen ells de desenvolupament, no? Per exemple, restricció d'aliments, treure els carbohidrats, que ara està com molt de moda només prendre proteïna, no? S'han de prendre tots els aliments i més amb edat adolescent. I després introduir una sèrie de nutrients que amb l'edat adolescent, sobretot amb les dones, com és el calci i el ferro, moments que estem canviant, a nivell hormonal fem canvis, comencem amb menstruació, els homes comencen a tenir més nivell de testosterona, cremen diferent el greix, la proteïna, etc. Llavors, aquesta etapa és molt important que tinguin molt clar què és el que sí han d'introduir sempre i què és el que no haurien de restringir-se. No s'han de restringir els carbohidrats, no s'han de prendre suplementacions perquè s'han d'introduir dintre de la dieta i hem de tenir una alimentació que sigui molt completa, sempre amb adolescència. Aquí tindrem els problemes de trastorns també de conductes alimentàries, que és quan comencen a florir, a partir dels 11-12 anys, malauradament. Problemes també a nivell emocional, problemes de frustració amb nens i molts van vinculats a problemes alimentaris. Realment sí que s'està veient que és important com a casa plantegem l'alimentació. A les escoles s'està fent molt bé i jo crec que nosaltres hem de donar aquest suport. Estem en una societat que la majoria de les famílies, monoparentals, biparentals, el que sigui, perquè ara tenim tot tipus de famílies, però les famílies treballem, pràcticament totes. No tenim temps de fer sopars, no tenim temps de preparar berenars, tirem molt de coses fàcils, ràpides, que potser a l'hora de l'absorció, d'aportació de nutrients, no és la més adequada. Adolescència, no restricció d'aliments,
satisfer les necessitats, no passa res si mengen més, tenen molta gana, cremen molt més que quan són més petits o més adults, és l'etapa que més es crema, estem més catabòlics perquè estem produint molt més. La dona està amb aquest canvi menstrual i llavors jo crec que és interessant que tinguem en compte que no passa res si una nena la veiem una mica més passada de pes, no passa res. A poc ja anirà posant. Si menja adequadament i fa l'activitat física que ha de fer, no ens hem de tancar tant els estereotips que veiem a la televisió, xarxes socials, que, torno a repetir, fan molt de mal. I després ja passaríem a l'etapa dels 18 cap endavant, una etapa de canvis, hi ha gent que comença a treballar, gent que comença a fer carreres universitàries, comencen a cuinar-se ells mateixos. Llavors aquí sí que hauríem d'adequar l'alimentació als moments que tenim aquell dia o aquella setmana. És a dir, aquí sí que hem d'anar més a decidir, avui entreno, avui introduiré més aliment d'aquest tipus. Treballo, entreno, canviar una miqueta. Cap de setmana, diferent. Aquí sí que hem de reduir potser segons quins aliments perquè potser aquell dia no els cremaré, no som tan catabòlics. Llavors, potser et diria que els 3 missatges són edat formativa, satisfer necessitats, adolescència, evitar les restriccions alimentàries, però sobretot satisfer les necessitats d'alimentació sense restricció, i en edat més adulta començar a ser una miqueta més específic en l'alimentació. I penso que si ara fos una família, segurament moltes de les persones que es poden preguntar i com sé jo què és el que li haig de donar al meu fill o a la meva filla? On poden anar o què poden fer? Quines persones els poden ajudar a crear aquesta dieta o aquestes dietes que tu estàs explicant ara? Bé, sempre dic que al final poder fer bé les coses és perquè tenim professionals que es dediquen a això, no? En aquest cas, és gent que està preparada a nivell de nutrició i dieta humana, que és la titulació. Si a més hi ha una especificació a nivell esportiu, doncs van més al detall del tipus d'esport i de les edats que estiguem parlant, i a més tenen en compte que de vegades podem trobar-nos nens que són esportistes, que tenen diabetes o que tenen un problema a nivell hormonal o que tenen qualsevol cosa. És a dir, no totes les persones som les mateixes i com no tots som iguals, no podem recórrer a dietes penjades a les xarxes, al Google, de buscar necessito X. Hi ha professionals que es dediquen a això i una visita, una consulta, veure com estem formats, quines són les necessitats i que ells ens expliquin. Probablement, inclús amb una visita a l'any igual, explicant com és la meva vida, què faig cada dia, quins dies entreno, quina càrrega tinc esportiva, lectiva, professional, etc., doncs ja en tindríem prou, perquè un professional ens pogués assessorar bé. Clar, al final és educar. Jo sempre dic que és fantàstic, jo treballo molt amb nutricionistes i jo necessito que eduquin amb hàbits. Els hàbits diaris de cada dia, d'aprendre a què puc menjar, com ho haig de menjar, això t'ho ensenyarà el professional. Nosaltres podem donar un suport, però jo generalment sempre derivo. És igual que tu tens problemes als peus, a qui et derivaré? El professional que s'encarregui de veure com trepitges, com corres, que és el podòleg. Doncs en aquest cas és que no acabo d'entendre per què hem de recórrer a Sant Google i coses d'aquestes. Tenim professionals, que a més és una visita, són visites que són molt completes, et fan plans nutricionals i ja depèn de cada persona si vol continuar o no, però sí que t'eduquen i t'ensenyen com has de fer les coses. Jo crec que es tracta de donar-li més importància i això una mica és el que tracto de fer també amb aquest programa d'avui, perquè crec ho he viscut i ho veig també en el meu dia a dia, que influeix moltíssim l'alimentació que portem. Després en parlarem una mica també d'aspectes mentals i com influeix l'alimentació en el bon funcionament del nostre cervell i de la nostra ment. Però, per exemple, amb el tema de les lesions, un esportista té que cuidar del seu cos. Com influeix aquesta alimentació en la prevenció, per exemple, de les lesions, Sílvia? Doncs mira, porto molts anys tractant tot tipus d'esportistes i el que et puc dir és que realment la gent que treballa millor la prevenció, en general, sol ser gent que o ha patit lesions i ha après que aquesta alimentació és molt important i tenen aquesta cura a nivell preventiu
per tot el que els hi queda a nivell de carrera esportiva, els que puguin ser més professionals, i els que són més amateurs, és veritat que de vegades, moltes potser, se'ns oblida donar-li la importància que ha de tenir aquesta primera revisió medicoesportiva que fem als nostres fills i que ho faci un professional que realment et pugui donar aquests consells. És a dir, no és només veure si em funciona bé el cor, com estic a nivell musculoesquelètic, no, és una revisió que t'ha de donar un aport i una informació. Llavors, una de les coses que veiem quan fem aquest tipus de revisions, detectem coses, no? Pots detectar problemes estructurals a nivell de l'esquena, a l'adolescència s'està veient moltes deformitats, pseudoescoliosis, escoliosis, problemes a nivell dels genolls, dels turmells, inestabilitats. I llavors aquí el que intentem és donar aquestes pautes, no? De dir, mira, tenim aquest problema o hauries de reforçar més a nivell muscular. A veure, què estàs berenant? Jo sempre els hi pregunto. Què esmorzes? Vale. Què t'emportes al col·le? Vale. Quan tornes, què brenes? Brenes abans, després de l'entrenament? Què brenes després de l'entrenament? No breno res perquè després me'n vaig a sopar. Quant de temps passa? Vale. Coses importants per la prevenció de lesions. Jo no puc començar a fer una activitat d'alta energia o d'alt requeriment si el meu cos no està preparat. No està preparat és si jo he dinat a l'escola a la 1:30, que normalment són les hores que dinen la gent, màxim 2, i l'entrenament és a les 6, 6:30, si jo no he berenat res o no he fet un aport del que sigui fruit sec, una barreta de cereals, una peça de fruita, fins i tot hi ha gent que li agrada un iogurt que li senta bé, perfecte, cap problema, però has d'introduir alguna cosa. Per què? Perquè passarem de 0 a 100 amb molta velocitat i hi haurà un moment que el nostre cos no podrà donar. Si nosaltres els dipòsits no els tenim preparats, és quan venen faltes d'atenció, pèrdues d'estabilitat, laxitud diferent per falta d'hidratació, dels lligaments, una sèrie de coses, no? Falta d'activació muscular. Tot això és el que després produeix la lesió i això es pot prevenir. Això és la prevenció real, no? Llavors, donant aquest tipus d'alimentació, o almenys tenint clar que jo he fet tot el possible per evitar lesionar-me perquè estic menjant molt bé, almenys jo sempre penso que tindrem la seguretat que el treball l'estem fent bé. Després fem esport i l'esport de vegades hi ha coses que no es poden evitar, però el que es pot evitar, la prevenció no es pot mesurar, és el de sempre, no? Jo no puc mesurar, no, però jo sé que aquesta persona acaba d'acabar l'entrenament, es menja el seu mini entrepà, del que sigui. Clar, com dic jo sempre, home, si fem sempre xoriço, potser xoriço no és el més adequat, no? Sobretot perquè a l'hora de la digestió porta molt el picant o no picant, els colorants, llavors, una sèrie complicada, no? Però pernil dolç, tonyina, formatge fresc, 1000 coses que pots fer a l'entrepà, no? I és un entrepanet, que no té més història, no? O una peça de fruita, que no ens costa res. Sempre dic, no, és que no he tingut temps de comprar el berenar. Sí, avui en dia tenim moltes botigues. Què passa si tenen peces de fruita? Inclús talladetes de trossets. Bé, és que ara ja és meravellós. O sigui, no, és que avui síndria, és que la tens pelada, és que avui maduixes, és que avui aranda, jo què sé, el que sigui, no? És a dir, tenim un munt de coses. I no hi pensem que allò pot ser una peça de fruita, no? Com a anècdota, per exemple, et dic, això és graciós. El meu fill aquest any té 17 anys. Llavors, és la moda del plàtano. I tots a l'equip, a tal hora queden, es compren un plàtan i es mengen el plàtan. Però m'agrada perquè ells saben que s'han de prendre un plàtan perquè després faran l'entreno, ha de passar un temps amb el plàtan, sempre deixen que passin 20 minutets perquè a l'hora de la digestió no se t'atravessi, i hi ha gent que es porta nous o avellanes, ho comparteixen. Em sembla bé, no? Tenen la sort que en el seu club hi ha un nutricionista que els hi passa plans nutricionals pels entrenos i pels partits, i és el de sempre. Es passa a 500 jugadors. Quants en fan cas? 500 no en fan cas. Però només que una part ja sàpiga què és el que s'ha de fer, això ens ajuda a prevenir. I realment sí que s'ha vist una evolució amb la prevenció de lesions. Comencem a entendre que fer una bona alimentació ens pot ajudar a lesionar-nos menys, almenys.
Jo crec que és molt important el que estàs dient, perquè jo sento moltes vegades, doncs, m'he lesionat, no?, treballant amb esportistes, i sempre, és allò de, potser no he escalfat bé, potser no he estirat bé. Inclús es comença a parlar de no he descansat prou, he tingut exàmens i potser estic una mica esgotat o esgotada. Però el tema de l'alimentació molt poques vegades es fa referència. Molt poques vegades els esportistes pensen que potser no s'estan alimentant bé o no s'han alimentat bé en aquest moment que tu deies, no he berenat, el meu cos ha tingut que fer un esforç molt gran, no ha pogut, no ha donat més de si i se m'ha trencat una fibra o m'he torçat un turmell perquè he perdut l'atenció, la capacitat de concentració que jo haig de tenir en un entrenament. Correcte, aquesta capacitat de concentració que tu dius és què és el que no m'està arribant. Exacte. No et deixa pensar. Exacte, és a dir, tot això és una cadena, no? Si aquesta cadena no deixem que faci el ritme al que hauria d'anar, passen coses. Sempre que hi ha una lesió, sempre s'ha d'anar a buscar tot el que pot haver produït la lesió, perquè hem de veure si realment la podíem haver previngut o no. És importantíssim, perquè després també has de posar solucions perquè no torni a passar, no? Llavors, què fem? Clar, després d'una lesió valores un munt de factors i efectivament, com tu dius, no he descansat prou, estava molt nerviós, és al final de la fase de l'entrenament, potser no havia begut prou aigua, però no pensem que he dinat, que he berenat, que vaig sopar ahir a la nit. No, això no hi pensem. I és realment important. Ho és. Quan l'esportista ja està lesionat i inclús per la recuperació d'aquesta lesió, quin impacte té, ja no només la nutrició només, Sílvia, sinó també el repòs? O sigui, aquesta capacitat de deixar que el nostre cos es regeneri. Mira, és veritat que cada vegada més es coneix perquè els nutricionistes amb això han fet una gran feina. Quan tenim una lesió, nosaltres tenim la nostra despesa energètica, que es diu, que és equis durant el nostre moment d'entrenament, la vida rutinària, però quan hi ha una lesió, en quin procés estem? En un procés de regeneració, de cicatrització, de recuperació, i això què implica? Que el nostre sistema està treballant al triple. I això què implica? Que estem fent una despesa energètica molt més elevada. I què és el que fem? Fem just el contrari. No entreno, no menjo tant. No? Exacte, no menjo tant o menjo coses diferents. Vale? Llavors, què és el que ens dona la nostra benzina ràpida, d'absorció ràpida? Són els carbohidrats. Estic entrenant, els necessito? No, ara no necessito tant. Què és el que necessito? És un tema muscular, de lligament? Proteïna. Necessito incrementar el meu aport proteic. Com? Doncs incrementant l'ingesta de llegums, l'ingesta de fruits secs, de peix blau que porta molt omega-3, aliments que portin la base proteica amb uns nutrients molt necessaris que ens ajudin amb la inflamació, amb la cicatrització, amb tot això. Llavors, clar, per això es fan dietes específiques post-lesió, que són dietes antiinflamatòries, que introdueixen una mica més de percentatge a nivell proteic, perquè estàs en un moment en el qual estàs regenerant i, a més, començaràs a fer una activitat diferent per intentar recuperar-te el més aviat possible. Com afecta el ser home o el ser dona? Perquè tenim genètica i constitució diferent els homes i les dones i, corregeix-me si m'equivoco, dona una mica la impressió que la medicina sempre s'ha centrat més potser en l'estudi de l'home i en les necessitats del sexe masculí i probablement tingui necessitats diferents la dona doncs simplement perquè té el període, per exemple, no? I hormonalment doncs, també respon d'una manera diferent i ja no parlem de dones que són esportistes i a més doncs, queden embarassades, tenen fills, etc. Quines diferències veus i com adaptaries una mica aquesta alimentació i aquesta cura del propi cos? Bé, has dit una cosa que és molt important i que jo sempre que faig algunes xerrades sempre dic, l'esport l'hem creat per l'home. L'esport sempre s'ha fet amb un cos d'home. Les lesions s'han tractat amb un cos d'home. L'alimentació sempre s'ha orientat amb un cos d'home. Ara, els últims, et diria, els darrers 8 anys, no n'hi arribo a 10, els darrers 8, s'està donant més importància a que no és a l'esportista, sinó és quin esportista tinc davant meu. És un esportista home o és un esportista dona d'edat X? Perquè ja no és que sigui dona, és que la dona va diferent en funció de la seva etapa hormonal.
Nosaltres tenim diverses etapes, llavors tindríem l'etapa de l'adolescència, tenim l'etapa més fèrtil i després tenim l'etapa que som l'etapa post, com si diguéssim ja la perimenopàusia i després la menopausa. Els nostres cossos són diferents, els requeriments energètics diferents, nutrients diferents. Per tant, hem de tenir en compte davant de qui estem davant d'una nena jove, una noia de 12 a 17 anys, et diria, que és un gruix important, dona esportista que fa qualsevol esport. Què és el que hem de fer? El que et deia abans, no restricció d'aliments. I aquí hem de tenir molt en compte què estem introduint a la nostra dieta. Ha de ser molt rica en calç perquè estem produint un cos de dona que hi haurà un moment a la seva vida que no tindrà estrògens, que tindrà una falta d'absorció de calci, per tant, els ossos han de ser forts. Per tant, aquesta etapa de 12 a 17 hem de tenir clar que ens vindrà la menstruació i si no ve o s'atura durant un període llarg de temps, hem d'anar al metge especialista, que és el ginecòleg, perquè no podem estar sense tenir la regla. Per què? Perquè deixem d'absorbir el calç. I si ho fem a edats tempranes, estem fent uns ossos fràgils que després generen moltes fractures d'estrès en dones de 25 i 30 anys. Això és superimportant. El ferro. Les hemorràgies que tenim nosaltres a la menstruació fa que en segons quins moments dels nostres entrenaments baixem el ferro. Aquesta baixada de ferro, de vegades, moltes dones, amb la seva alimentació, aquests dipòsits es poden posar sense problema, però hi ha nenes que van molt més fatigades, més cansades, deshidratació, problemes a nivell muscular, a nivell d'estabilitat lligamentosa perquè no controlen. Clar, si no fem una analítica no sabem com estan els dipòsits. Per tant, aquestes nenes que estiguin cansades, que no acabin de recuperar, el primer que s'ha de fer és veure per dintre com estem. Necessitem, potser, estem baixetes de ferro. Tu has estat esportista i has estat a un lloc que jo sé que tot això es controlava moltíssim i llavors tu saps que el control aquest del ferro, del calç, de com estan els teus músculs a nivells de fatiga, amb la dona és encara més important. Per què? Perquè serà la nostra vida futura. I això ens oblidem. Una dona esportista que no tingui la regla no és normal. I és el discurs que avui sí que m'agradaria que tothom tingui clar. La dona té uns requeriments diferents a nivell d'alimentació que l'home i diferent en funció de la seva edat. Per tant, en aquesta etapa, superimportant, bona alimentació, bona absorció dels aliments i veure de tant en quant com ens va el nostre cicle menstrual. L'etapa més fèrtil, doncs clar, si estem en una etapa en la qual ja volem ser mares, el nostre cos també ha d'estar preparat. I quin és el problema que tenim actualment? Doncs que treballem tot el dia. Treballem tot el dia, descansem poc, mengem no sempre bé, com hauríem de menjar, de pressa corriendo, i ens oblidem de posar aliments tan importants com el peix blau o greixos que siguin de ràpida absorció, però que siguin bons, no tant carbohidrat ni sucres més refinats, no, hem d'anar a coses molt més pures. Sí que és cert que hi ha aquesta alimentació que avui en dia la tenim molt a l'abast, és fàcil, però també implica la manera de com fer-ho, de com cuinar. Jo treballo amb molta gent jove i em sobta que gent de 22, 25, 30, 35, tots aquests els considero molt joves, tiren d'amanides de súper prefetes o un suc de no sé què o un iogurt proteico i aquest és el meu dinar de cada dia. Perquè és healthy, no? Creuen que és healthy. Clar, i jo, que treballo molt amb nutricionistes, m'expliquen tot el contrari de tot això. Tot això són missatges enganyosos, és a dir, healthy significa, si tu tens un hort, això serà molt més healthy, no? Un tomàquet, un enciam, un cogombre, fer-te... Jo sempre, a casa meva, sempre a la nit, el típic, no? Una amanida, un cogombre amb oli i sal, o sigui, és que això era el primer plat dels meus fills, i segueix sent, no? O un avocat, o un tomàquet, o amanida, o una verdura bullida, però bullida i no posar-li maionesa, ketchup, L'alimentació ha de ser, quan més bàsica, millor. I segons quins aliments, quan menys cuinats, millor. Llavors, la dona en aquella etapa sí que és cert que hem de tenir... Tot això és una inversió pel nostre futur. Sempre dic, ens costa més quan som adolescents, no ho entenem,
però jo crec que a partir dels 20 anys sí que hauríem de tenir-ho en compte, no? Llavors veure quin tipus de ritme de vida tens i no hem d'anar sempre cansades perquè no és normal que la dona vagi cansada, ho hem normalitzat i no és normal que et faci mal la regla, no és normal un munt de coses. No ho hem de normalitzar i hem de veure què ens està passant. Vitamina D baixa, en moltes ocasions, perquè treballem sempre en entorns tancats, no sortim al sol, no fem bona absorció d'aquesta vitamina, falta de calci, perquè ara tot està de moda, ara letges de tot tipus i iogurts de tot tipus, menys làctics que portin calci, no? Ens hem tret els ous perquè algú ens ha dit que era el colesterol i, bueno, et podria dir 80.000 coses, no? Llavors ara, quan menjo el sushi, ja no menjo el peix de tota la vida. Tampoc. Us dic coses que jo em trobo, no? Que pots trobar-te. I després la dona, ja en el període perimenopausa, que jo tinc moltes esportistes a partir de 45 anys més endavant, doncs aquí sí que hem de prioritzar moltíssim, primer el tipus d'esport, perquè tot el que sigui impacte no és el més recomanable, però bueno, tinc moltes maratonianes que ho han estat tota la seva vida, hem de seguir, però aquí veureu que la nostra massa muscular cada vegada es perd més ràpid. Per tant, aquí sí que hem de fer aquesta balança molt vegetal, molta proteïna, molt fruit sec, molt llegum, i després el carbohidrat, posar-lo els dies, és importantíssim posar-lo, perquè és el que després aquí ens donarà poder de concentració, etc. Però posar-lo en els moments adequats. I sempre, com diem, que sigui més integral o amb més cereals, perquè al final està més temps en el cos i ens ajuda a absorbir altre tipus de nutrient. Per tant, la dona sí ha de tenir una alimentació diferent. L'home al final és molt més bàsic en tot això. Tinc gana, menjo. És molt més catabòlic i té la gran sort de tenir la testosterona que l'ajuda a cremar tot això. Aquells homes que tenen aquests nivells diferents a nivell de testosterona o que catabolitzen diferent són els que probablement és cert que segons quins nivells d'hormones els tenen una mica alterats, no? Llavors, aquí sí que has de fer una mica de control. Però si tu portes una alimentació sana, excepte que tinguis alguna patologia per falta d'absorció, perquè no funcioni alguna cosa bé, en general, el teu cos ha d'estar ben alimentat i no has de tenir un sobrepès, ni t'has de trobar pesat, cames inflades, no hauria de passar. No sé si amb això... Sí, perfecte. Que m'enrotllo molt. Perfecte. No, però és superguai escoltar-te, o sigui que... Abans has dit els hidrats de carboni són necessaris, que avui en dia, malauradament, estan com denostats, no? És com, no hidratos, esto es malo. Estan a la cadira de pensar. Sí, exacte. Els hem posat a la cadira de pensar. Hi ha persones que els eliminen completament de la seva dieta. No és que vulgui centrar-me concretament en això, penso que ja amb el que has explicat ha quedat clar que han d'estar i els hem d'incloure en la nostra dieta i que són bons per nosaltres, de qualitat, no? Hidrats de carboni de qualitat, però sí que m'ha connectat amb una idea que crec que també és poc sabuda, que és la importància de l'alimentació perquè ens funcioni bé la ment i el cervell. Sí. No, Sílvia? De fet, ara una de les coses que ens estem centrant més és amb el REDS, que és aquest dèficit energètic que tenen els esportistes, que realment estem veient que està infradiagnosticat perquè la gent no el coneixem, és una cosa que ens ve molt nova, porta 10 anys, però va començar amb la tria de l'esportista, que li passava qualsevol esportista, és a dir, no t'estic parlant del rendiment, t'estic parlant de gent que entrena moltes hores, que et podria dir, porto moltes nenes de sincronitzada, que entrenen totes les hores del món, igual que de gimnàstica, és a dir, hi ha gent que entrena moltes hores o gent que fa arts marcials combinades o que fa boxa o que fa 8.000 esports, no? Fa molt d'esport i l'alimentació, la base, la centra molt a el que dèiem, no? La proteïna, la creatina, la verdura, el no sé què, i ens oblidem del carbohidrat. Que hem vist que això, el problema és que no li estàs donant el requeriment energètic real que necessita el teu cos i, sobretot, el teu cervell. Això què implica? Implica que quan comences des d'aquí a nivell central les coses no comencen a anar bé, és a dir, no recuperes perquè a nivell fisiològic no recuperes bé, a nivell cerebral comencen a fer una cascada, que a més comença com un rotllo fallo multiorgànic, que fa que no segreguis bé segons quines hormones, que no absorbeixis bé segons quins nutrients, i això fa que a nivell de dopamina, serotonina, etc., comenci a haver-hi un desbalanç. Problemes d'insomni,
Ja no tenim el GABA que ens ajuda, indueix, no, ara a saco a nivell de dopamina, problemes de conciliar, mantenir la son, problemes de molta susceptibilitat, comencem amb ansietats que acaben generant inicis de depressions, problemes de frustració, gent molt perfeccionista que vol portar-ho tot al detall, comença a veure com controlant-ho tot perquè pensen que porten bona alimentació, les coses no funcionen, jo entreno molt, menjo molt bé, com pot ser que no em surtin les coses, no sóc capaç de desfer un embolic a nivell d'estratègia a l'hora de fer un esport, sobretot els esports que són més a nivell d'estratègia, però és un problema de claredat mental, perquè no tinc claredat mental, perquè el meu cervell no té les eines ni els nutrients necessaris per poder tenir aquesta claredat mental. I no és només la feina que tu puguis fer a nivell emocional, és el substrat que tu li estàs donant. No ara, potser els darrers mesos o els darrers anys. Exacte. Jo moltes vegades no vull menys tenir la feina que jo faig, que és d'acompanyar emocional i mentalment els esportistes, però si tu no li estàs donant una alimentació adequada al teu cos, la teva ment no rutlla. O sigui, jo penso que és com una base i que també s'ha de tenir clar que és com un treball que abarca diferents facetes, holístic, no? Són diferents àrees que s'han de tenir en compte i aquesta alimentació és molt important, com bé deies, per tenir claredat mental. Sí, i a més sempre faig molt d'èmfasi amb la gent jove, és a dir, és superimportant que la gent jove, nosaltres, pares, mares, tinguem molt en compte que l'alimentació que els estem fent i ensenyant, i és educar no és fàcil. Educar implica que de tant en quant hauràs de discutir perquè no li ve de gust això i és el que hi ha. I en aquell moment hem de fer un esforç que malauradament cada vegada més veig que a la societat no tenim ganes de fer aquest esforç. Llavors és més fàcil dir, bueno, doncs menja el que vulguis. No, és que avui toca això. Però avui toca això perquè jo he dissenyat aquesta dieta, perquè sé com tens la setmana, perquè crec que això et pot ajudar i si estic convençut, haig de barallar-me amb els meus fills, amb els que sigui, amb els meus companys, no, hauries de menjar diferent, perquè tal. Bueno, almenys donar, com dic jo sempre, donar la informació. No són els teus fills, no? Però amb els companys que estàs al voltant, si tu detectes que hi ha alguna persona que dius, ostres, que cada dia s'està prenent la porció de truita al Mercadona o les croquetes i els canelons, home, jo crec que potser algun dia podria agafar una bosseta d'enciam i posar-se una mica de tonyina, dic jo, no sé, amb una mica de formatge fresc, una mica de salmó, t'estic dient coses que pots agafar posades, les posa dintre d'un bol, val? Oli, llimona i sal, que és el més natural, no? I evitar molta sal, i evitar tirar de fruits secs que siguin com precuinats o prefets, molt salats, fruits secs que siguin més aviat sempre natural, que no siguin ni salats ni dolços. Clar, no, és que jo menjo molts cacauets, clar, però són els golden... Amb sal, no? I amb mel. I amb mel. Bueno, no sé, no em compensa gaire, no? Bueno, però jo crec que aquest exercici és un exercici d'esforç, però és com tot, és un esforç quan són petits, no? Hem d'ensenyar a anar en bicicleta, tal. Bueno, al principi costa, però al final arriba un moment que és l'orgull que tens tu com a educador quan veus que s'estan preparant el berenar o el sopar i et cauen les llàgrimes de l'emoció i dius, mare meva, alguna cosa li ha quedat del que jo li he dit. Aquesta és la nostra feina, educar els petits, la gent més petita, la gent jove, perquè al final, de veritat, aquests hàbits es queden, perquè jo ho he vist amb gent gran, te n'adones com ells han menjat a casa seva de petits i t'ho expliquen, no? La importància que se li donava, igual que els àpats en família, poder parlar... Ho diem tots, però és molt més important del que ens pensem, Sí, perquè després arriba l'adolescència, que ja de natural, les persones ens solem tancar amb nosaltres mateixes, no som tan comunicatives, no? I pugem i baixem, no? D'estats d'ànim. Però si tu ja, el que tu dius, has creat uns hàbits des que són petits de comunicar-se en família i l'hora de menjar és una hora extraordinària per fer això, després aquest fil, aquesta connexió que tu tens amb el teu fill, doncs és més robusta i costa més de trencar-se i has creat aquell vincle i aquella confiança que té el teu fill o la teva filla amb tu i
costa menys de mantenir en aquest període adolescent. I, de fet, aquí tens l'eina per jugar de dir, farem un dia diferent. I farem un dia de pizza, o farem un dia de sushi, o farem un dia de pasta, però ha de ser el dia diferent, no pot ser la normalitat que cada dia a la nit facis una pizza prefabricada, que a més no la fas tu. I hi ha nens que ho fan, que un dia fan un kebab, l'altre dia fan una hamburguesa, l'altre dia fan una pizza, i tot comprat. No hauria de ser, no hauria de ser. No estem creant uns ciments com Déu mana, perquè ens funcioni el cos després i ens rendeixi, ja no només a l'esport, doncs també amb els estudis, amb la feina i amb la vida quotidiana. Has dit coses molt importants que jo crec que val la pena recalcar. Has parlat d'ansietat, has parlat de frustració i has parlat de depressió deguda a una mala alimentació. Això són 3 elements que normalment s'associen a la ment, al psicòleg, al coach, al professional de la ment. I veiem que aquí està tocant temes d'alimentació que estan fora del que podem fer les persones que ens dediquem a acompanyar altres a nivell mental o emocional. Estem parlant de que alimentar-se malament també pot produir aquestes disfuncions o alteracions o inclús malalties. Sí, perquè a més estem treballant amb gent que sobreentrena, que creu que ho està fent molt bé i realment no estan assessorats, no estan controlats, no saben què hauria de menjar avui que tinc aquest entrenament o avui que tinc aquest partit i potser no he estat tants minuts en pista com creia, però després he fet una altra cosa i jo em prendré un batut de proteïna que segur que ho compensa. No, perquè l'esport, tot el que és aeròbic, que implica una activitat física, necessita el seu aport de carbohidrat. És important i és necessari. I ens hem passat de que els nostres menús, de quan la gent feia qualsevol esport d'equip, era rotllo pasta-pollo, la pasta, l'arròs, el pollastre, ara, de cop i volta, se'ns ha oblidat, perquè sí, els nens joves sí que hi ha molta gent que menja molta pasta, molt pollastre, ok, però te'n vas a gent més gran que estan entrenant potser igual i s'ho han tret tot això. I s'estan fent truites de 4 o 5 ous i després posant la tonyina, no sé què. I on està la patata bullida, l'arròs bullit? Sempre dic el pokeball és perfecte. Jo sempre, una de les mestres que jo he après moltíssim, que és la Tonya Lizárraga, que ja és metge i a més és nutricionista, explicava tips senzills que feien servir al Barça en aquell moment de, el poke o la pizza, base de pizza, què et ve de gust avui? Vinga, què vols? Doncs això, colors, anem a treballar per colors. Vermell, vinga, què podem posar vermell? Tomàquet, xerris, vinga. Verd, què vull? Rúcula, vinga, un poquito de rúcula. Algo groc, què posem? Podem posar l'ou, podem posar un pebrot groc, anar a buscar un blat de moro, però ha d'haver-hi el groc, no? Llavors, el poke una mica és igual, no? Una base de carbohidrat que pot ser qualsevol, des de la quinoa mateix, llavors posem aquesta base de carbohidrat, li anem posant la seva prote i després posem el vegetal. És que clar, t'està incloent tot. Llavors, hem d'anar a fer això, no? I que aprenguin a fer això. Per què? Perquè quan ens oblidem d'aquesta base, penseu, el poke sempre dic que té un doble missatge, no? És com la piràmide alimentícia. Què és el primer que et posa? La base. El carbohidrat. Doncs potser potser és important el carbohidrat. I el que estem fabricant són esportistes que s'estan oblidant de fer carbohidrat. O que directament ho han restringit perquè no el volen. Per marcar múscul. Perquè algú els hi ha dit que... A nivell nutricional és important. Que s'ha de mesurar com tot. No podem menjar-nos un plat de pasta de 400 grams. No cal. Però s'ha de menjar i potser la gent que ha tingut la sort d'anar a centres del rendiment, per exemple al CAR, això ho treballen molt bé i llavors sempre tu tens el teu aport de tot i tu te fabriques, però sempre amb unes bases que tu saps que al primer plat hi haurà una cosa, l'altra, però sempre contindrà una sèrie de nutrients, no? Doncs una sopa freda o una sopa calenta, com a líquid, com a hidratació, després la teva part a nivell d'amanida, verdura, X, i després el teu carbohidrat, que pot ser, el que et deia, patata bullida, un moniato, el carbassó, tot això té una mica de sucre, uns més, uns altres menys, l'arròs, la pasta,
però no es contempla que una persona que està fent entrenaments no faci aquest aport. Què passa? Que el que et deia, arriba un punt en el qual el cervell comença a treballar en dosis molt baixes i comença a maltreballar. I quan maltreballa, comença a afectar l'hipotàlem. I quan comença a afectar l'hipotàlem és quan comencem a fer mala segregació de segons quins neurotransmissors. I què és la depressió? És això, no? Una alteració en l'equilibri dels nostres neurotransmissors. Per tant, la base fisiològica està. Sí que és cert que no és el més normal, però que amb temes de sobreentrenament... Sí, amb sobreentrenament i a més, l'insomni apareix. Si l'insomni apareix, pot haver-hi problemes de mala gestió de l'estrès, la mala gestió de l'estrès acaba amb una ansietat, l'ansietat, si a més hi ha un tema emocional, pot acabar amb un inici de depressió lleu o depressió major. Bueno, no sé, crec que és important. Molt. Fa ja uns quants anys que ets metge de l'esport, sí. Has vist moltes coses, segur que hi ha hagut molts avanços. Quina reflexió o què és el que més t'ha il·lusionat de tots aquests anys o dels avanços que hi puguin haver hagut en aquest camp, que creguis que han de tenir un impacte gran, no?, pels esportistes? Bé, crec que la medicina de l'esport, quan jo vaig començar, sí que és cert que vaig tenir grans mestres que em van ensenyar que medicina de l'esport no només significava traumatologia esportiva, que aquest era un dels primers missatges que a vegades la gent no tenia molt clar. El metge d'equip o el metge que es dedica és el que et mira els esguinços. No. Jo sempre he defensat que el metge de l'esport va molt més enllà. A banda del tema cardiològic, respiratori, hi ha una base de fisiologia brutal, una base a nivell d'endocrinologia brutal, ajuda amb el tema de salut mental, amb psicòlegs, amb nutricionistes, amb podòlegs, els fisioterapeutes, els osteòpates, és que et podria dir 80.000 professionals que fan cada vegada més completa aquesta especialitat, que sempre ho ha estat, però ens hem oblidat de donar-li la importància que tenia. M'agrada molt que ara es parli de l'alimentació, m'agrada molt que es parli del descans, de la higiene de l'esportista, perquè és superimportant, i m'agrada molt que comencem a parlar de la dona esportista. No de l'esport a la dona, de la dona esportista. Perquè primer és dona i després fa esport. Llavors, a mi això de bàsquet femení, el futbol femení, no, és el futbol de la dona, el bàsquet de la dona. Són diferents, perquè són estructures diferents, mentalitats diferents, tot en general som diferents. I això ens fa molt més... crec que és molt més guai, no? És la diversitat que podem trobar amb tot això, no? Jo crec que els punts és que es parli de coses que no només són les lesions com a tal, que sempre han estat i sempre les tindrem i és el que hi ha, malauradament, sinó que ens en recordem també dels peques, de la formació, que tinguem, que cada vegada se li doni més importància a com van els nens en el seu creixement i desenvolupament, la dona i tots els altres factors que influeixen en l'esport. Doncs moltes gràcies, Sílvia. Penso que has donat un missatge molt detallat, molt ampli i que crec que pot haver ajudat molt a les famílies i a les persones que ens estiguin mirant i que espero que els ajudi a estar millor, a rendir més bé i sobretot a estar més saludables al llarg de tota la seva vida. No ens hem d'oblidar que ens ho hem de passar bé fent esport i aquest és el missatge final que vull donar. I això ajuda a passar-ho bé. Si tu menges bé, tu passes bé. Sempre. I els nostres fills i nosaltres hem de fer esport, entre altres coses, perquè segreguem molta serotonina i això ens fa tenir més felicitat, ens relacionem i si ho fem amb una bona base d'alimentació, doncs molt millor. Moltíssimes gràcies, Núria. A tu, Sílvia.